Més de 300 estudiants estan duent a terme aquests dies les proves d'accés a la universitat. El campus d'Ontinyent està sent l'escenari d'aquestes proves i Ontinyent en Viu ha volgut acompanyar-les. Alumnes d'Ontinyent, però també procedents d'Albaida, l'Olleria, Bocairent o Castelló de Rugat, que s'enfronten aquests dies a un dels moments més determinants de la seva vida. Els nervis a aquests dies són una de les emocions protagonistes. Duguem tot l'any preparant-se per a esto, entonces tots els professors ens han clavat molt de nervi. Pues 5 minutos antes de llegar me puse a llorar en el paso de cebra, pero después ya me tranquilicé más y ahora ya estoy muy tranquila, la verdad. El pensar que va a definir un poc el teu futur, pues sí que el poso més nerviós. He vist que dona temps a fer els exàmens de sobre a comparació de l'institut. I un dels exàmens amb més polèmica, el de valencià. Valencià perquè havien eixit coses diferents de les que havien donat durant tot l'any i, bueno, a part d'això, jo crec que d'altres han eixit prou bé, també. Sí, este últim que fem així un poc més fluixet, però en general m'ha eixit prou bé, més de castellà. Però d'altres, el resultat ha sigut satisfactori. Castellà, perquè jo per el moment havia estudiat Antonio Boro Vallejo i a Carmen Martín Gaite. I menys mal que han eixit aquests dos. Jo en el de física no anava amb moltes expectatives perquè no me'l vaig preparar molt i la veritat que molt content perquè pel que em vaig preparar em vaig ir molt bé. El d'història estàvem preocupats a veure què eixia, però va eixir molt bé també. Per a mi ha sigut història, ja que el tema tractat ha sigut de les dones i això, entonces era un tema que m'agradava i he pogut parlar amb facilitat. Tot amb l'objectiu d'aconseguir l'anhelada nota de TAI per accedir als seus estudis universitaris somniats. Pues jo vull estudiar així en aquesta universitat les ciències de l'esport, de l'activitat física. Un 10 i mig està. Quiero estudiar Administración y Dirección de Empresas en la UPV. Un 11, un 10 y medio. Jo vull fer periodisme i en València, per exemple, està en un 11. Jo, quan acabe la selectivitat, me'n vaig a l'exèrcit a presentar-me a suboficial de l'aire. Necessite un 9 i mig, 10. Jo encara no ho tinc molt clar, però vaig a tirar per comunicació audiovisual, doncs crec que un 10 o... Jo vull fer infermeria, que necessite un 12,8. Jo vull fer enginyeria química i necessite un 11,2. Esperem que tots aconseguissin el seu objectiu. Siga com siga el resultat, això és només l'inici d'una nova i emocionant etapa.